me estaba mirando la cara y fea cara como de flipad que está un banco. Sí, sí. No me recuerdo ni si era, hostia. No, yo creo que en aquel momento eran conscientes de lo que se había hecho. No. Estaban todos en una nube. Es que no sabías a dónde mirar. Es que no, tú dices, han guanyat, pues como han guanyat de tres partits, pero no le donaves la importancia que tenía. Home, la veritat és que la importància... Jo el recordo que el viu com vos hoy dia, el veia allí dalt. I la importància era brutal, perquè aquell partit, des del punt de vista de transcendència de lo que era el club, pues segurament seria dels més importants que ha tingut el Pla de l'Arc. Però jo no era conscient d'això. Ja. No era ningú conscient. No, perquè però... una volta has guanyat i la celebració i tot el món així saltant, cantant, rient... Vamos, això era... És que tu veus la grada i la grada estava plena, però és que la pista també estava plena. Llavors dius, ostres, d'on eixia tanta gent, no? Va ser, vamos, jo crec que va ser espectacular. Una vivència així és, i més per una població com a Llíria, no? I en el moment, en eixe moment, no? Perquè, com deia Lluís abans, hi havia gent de totes les parts de València. Aparegué Amparo, me agarría de ella porque dije, hostia, y no podía decirle res, casi me fui a plorar, me paré de la emoción que estaba, yo estaba, vamos. Yo creo que todos ploraremos un poco, ¿no? Sí, así que... se agarra... Y venía todo el mundo ahí a salvarte. Es que... Sí, no sabía quién era, no sabía ni... Yo solo de recordarlo me fui a estar toda la gente allí, y todo, me emocioné y todo. No, es que lo veus y, hostia, son momentos... Son momentos de mucha intensidad, sí, sí, no, no. Y... de mucha intensidad. A lo mejor es un poco el decir... el que ja han passat el trago i saltes tot el llàrguit, clar. El deixar-se anar un poc. Tota l'atenció, saltes tota l'atenció. Jo el que no recordo és el rato que estiguem en el vestidor, que sigui plegar i tornar a llegir, perquè tot el món... Jo recordo la plaça, jo recordo en la plaça. Quan és que anem al balcó. Jo recordo en la plaça, allí l'ambient i tota l'afició anar allí a la plaça i quan tot el tema de l'Ajuntament i això, sí, home. I les paelles que en partidors que està Capep ahí... En Capep. Que tornava a Llíria, anava conduït i me parava la Guàrdia Civil. Vaja. I jo anava com anava. Me feren soplar en aquell temps, no sé quina seria el límit, i el Guàrdia Civil se me queda mirant i me diu, ¿aún se puede tomar alguna más? I jo pensi, hòstia, si me bec una més, La confecció de l'equip fon prou accidentada, perquè veníem d'una temporada que pràcticament, per unes circumstàncies, se'n té que anar més de la meitat de plantilla. Hi ha dos jugadors que venen d'allí, que venen de Màlaga, Frías i Aureoles. Després recordo que a Xus Bueno l'havia vist en un campionat de júnior en el pavelló de Sant Josep, que ell jugava en el júnior del Barça, i l'americà, que fos difícil el Ricardo en Verena, perquè a David li costa entrar, després fos molt important, però a David li costa un huevo. Tu no es començares perquè tu no podies estar matins i vespres, me'n recordo, però després t'enganxares, li dic a Pepe Morató. Això no va funcionar, vull dir, se no va ficar nerviosos a la primera de canvi, entonces així, n'hi ha que buscar una solució abans de que les coses arribi un moment en què siguin més complicadetes. Jo dic, jo si vols li quir de l'Andreu, si tinc contacte amb ell i vosaltres parleu amb ell si ell està disposat i això ho farem. Jo crec que l'important quan aplegues a un lloc i quan aplegui jo a ser Llíria era que tota la gent se poguera sentir important d'alguna manera, uns aportant més i altres aportant menys, i que sobretot que tots pensàvem de la mateixa manera. A nivell inicial de plantilla dius no és un equip que en un moment donat estiga per pujar i, sin embargo, la tasca que feu sigui suficientment important com per fer. El que passa és que et fiques en els play-offs i en el moment que et fiques en els play-offs res a perdre i molt a guanyar, també. Jo com estic vivint una època en casa de Pepe mentre me trobava en Pisono, jo sempre tenia la mania de ficar-me la mateixa camisa, els mateixos pantalons, tot el mateix dia de partit, sobretot per les manies que quan comences guanyant no canvies res del que fas.
i recorde que, bueno, portava una camisa que era un poc més clara d'aquesta, perquè a mi el color groc no m'agrada mai. Avui m'he ficat este color, pues, un poc en conmemoració al dia de la camisa, no? I recorde que Remé sempre tenia la Maria, jo te planxe la camisa, jo te planxe la camisa, tal, així no te la planxes tu, tal. I ese dia, recorde jo que estava ma mare i mon pare, i dic, no fa falta, Remé, ja me planxe la camisa ma mare. No, que te la planxe jo per seguir, perquè jo com sé que tens moltes manies, te la planxe. Bueno, me la planxe amb tan mala sort que me la crema. I llavors tinc que anar a València corregent a buscar una camisa que se pareguera. Però no se pareguera, però dit, avui, era una camisa color pistatxo que no pregava ser groga, però que jo li tenia molta mania al groc. I perquè, home, no volia res. Això que els colors nostres eren groc i negre, no? Però en el banquillo no volia res groc. Però, bueno, aquest dia dic, bueno, va, no vaig a fer el lleig de no ficar-me la camisa. I, bueno, ficant la camisa, verdaderament, pues, són tonteries que passen, que dius, no? Però que sigui molt bona, perquè, clar, la pobra no sabia on ficar-se, no? Això és la bona, això és la de guanyar, o no? No, això és la que jugar en l'últim partit. La paraula sense nosaltres no l'havíem comentat en la vida. En la vida. No, no s'havia comentat. Nosaltres anàvem avançant. En quin moment de la temporada veus que l'equip es comença a funcionar? Contra Caja Madrid. En playoff contra Caja Madrid. Sí, el primero fue contra Caja Madrid. Sí, que fem 1-1 i el desempat sí que sí. Jo crec que ahí, no? Ahí seria quan ens comencem a pensar... Diguem, hòstia, però vaig jugar a la final. Farem el playoff final, però anem a jugar, no? Vaig jugar a la final i el que tots pensàvem era un poc allò de dir, bueno, hòstia, són un equipàs estos, pues ja està. És que Mallorca en temporada mos havia donat per estos xis puestos, eh? No, i que, bueno, el que sí que era de veure és que quan nosaltres jugàrem contra Mallorca, que sí que ens pegaren dos bons sobos, sí que també en una època que nosaltres no estàvem bé pel tema de les lesions i teníem molta gent tocada i teníem molta gent fotuda. Però quan aplegarem al playoff, pràcticament aplegarem tots. Guanyarem el playoff gràcies a això, gràcies a les lesions. Perquè mos pegaren palissa, anaren al playoff, que estaven relaxats. Estos ja van guanyar. Estos ja les han guanyat. Pues segur. Sí, però... No, aquí se creia que estos ja... L'ascens perdonat. Bueno, ells havien fet equip per pujar. Recordo lo de Pepe Morató, no? Que ell sempre se sentava en el banquillo en els partits de fora, demanava sentar-se en el banquillo. I recordo que vingué per darrere i em fa... Andreu, la que hem liat, eh? Si pujessin... El primer partit guanyem, pugem a CB. Se queda així, no? Diu, ostres! I després, me'n recordo que s'acaba el partit i ens quedàvem ell i jo sentats en la banqueta i anava fent... Això no ho pensava jo, eh? Vertigen. Això és molt... Allí entrava el vertigen. Diu, com està la Llíria? Com està la Llíria? I després em deia, i jo que torno en barco? Diu, ja m'agradaria tornar en avió ara. Això sí que el comentari, no? Però el relax de ja està sigue quan per fitxos bueno robar un valor i se n'ha fet la zapata i la picada, llavors ja diguen tots, ara sí. Sabater que llança, Ferro! Rebot per a Guerriller Navarro, la replega Jiménez, Jiménez a Bueno. Sau! I dos punts al pas d'Oriol a Bueno, que acaba en apoteosis final. Guerriller Navarro! ¿Cómo estamos? ¿Qué tal? ¿Cómo va? La vida. Bueno. ¿Pero un para, Sara? Para el único viejo, todos estáis igual menos yo. Sí, será yo, será yo. Yo estoy con ahí. ¿Pero dónde está Sara? Pues quería comer ahí, en casa. Qué fuerte. Cuando he visto las fotos que me han pasado que estáis comiendo en medio de la pista, ¿esto qué es? Qué suerte. Domingos por la mañana aún quedamos. Los domingos aún jugamos. Bueno, Chus, acaba de decir la última cistella tegua, ¿eh? Sí, pase yo de palomero total, que no soy el día de tabla. Muy habitual. Espera, asegurar, la tabla. He tenido la suerte de estar en momentos muy buenos con la selección y de vivir cosas con la NBA, como ir a los playoffs de las finales, que te ves un ambiente pues potente, ¿no? Pero vivirlo como protagonista tiene un plus que es inigualable, porque al final estás en la pista, eres el que estás haciendo que pasen las cosas, ¿no? Y lo que pasamos ahí... Pues bueno, a nivel de intensidad propia, difícilmente porque nos sentíamos en aquel momento como que la pista era el centro del baloncesto del universo, ¿verdad? Cuando teníamos que jugar ese ascenso. Y entonces, pues lo vives de una forma muy especial. Nosotros venimos desde abajo para arriba. Y eso, bueno, pues tiene más anécdota, ¿no? Tiene más parte de heroica. Cuando te llaman de NBA, ¿qué sientes, no? Cuando te proponen estar en Europa representando a NBA. Ya no lo veo desde fuera como vosotros que pensáis, la NBA.
bueno, la NBA somos nosotros, un grupo de gente que trabajamos mucho para el baloncesto y para hacer cosas bonitas en el baloncesto, metiendo digital, tecnologías, marketing, pero también baloncesto. No cambio Giria por la NBA. Cuéntame, Carlos, tío, ¿qué tal tú? Muy bien, muy bien. ¿Sí? Muy bien, sí. ¿Y Mariano? ¿Familia? Sí, ¿todo? Mariano y yo somos los que aún seguimos. Aún seguimos, los domingos por la mañana. De hecho, estamos comentando que igual reforzamos al senior de aquí, de Giria. Sí. Pero... Habrá que reforzar primero las rodillas, los tobillos, la cadera. Claro. ¿Pero bien. Tenemos veteranos en el Giria o no? Sí, quedamos los domingos, ya quedamos pocos, ya. Pero jugamos campeonatos no, de... No, medio campo o un cuarto de campo. Media cancha y 21. Sí. Jesús, yo les decía que antes los niños jugábamos al baloncesto porque nos gustaba, porque nos amábamos el baloncesto. Mi hijo ahora dice que quiere jugar en la NBA, o sea, no juega porque le gusta, juega porque quiere llegar a la NBA. Sí, bueno, entonces, eso es piaja. Yo le he dicho que tengo un amigo en la NBA y que tengo enchufe. Escucha, pero bueno. Todo es marketing. Bueno, yo me quedo también con la historia en ACB, porque aunque algunos os fuisteis, pero muchos nos quedamos, ese equipo que estaba para bajar, en el primer año en ACB, si no me equivoco, quedamos el 18 de 24, ¿no? Jugábamos el play-out, ¿cómo se llamaba? Play-out. Andreu, ¿tú te acuerdas? Sí, play-out. Era quedamos play-out. El 18 de 24, tampoco quedamos tan mal en ACB con aquel grupito y Kevin Holmes y Shappleton, ¿no era? Sí. Bueno, cuidaos mucho. Vale, chicos. Un abrazo, familia. Adiós. Vale, me va a reventar. Buenas tardes. Ahí teniu la tarta de cumpleaños, de l'aniversari. Que xula. Bueno. I en la foto ahí de... Bueno, vos acompanya un ratet. Sí, home, claro. Sí. Bueno, mos deixaré un legat molt important que estem ahí guardant i estem ahí tractant de va ser complicat, va ser complicat millorar-ho, va ser impossible. Però bueno, o sea, està clar. Allò és història. Home, la veritat és que jo, per exemple, el dia més feliç de la meva vida a nivell personal fou ixe, quan pujarem a l'ACB. La veritat que tenim una cosa molt important nosaltres, que és l'afició que tenim. Perquè l'afició continua estant ahí. Perquè jo, que me dono compte que estic ahí a la porta de l'entrada, te dones compte que gent de l'època vostra, bueno, o de l'època nostra, que venia al bàsquet, continua venint. Doncs pues ese triomf representa i ha representat, no?, lo que la tradició de bàsquet de Giria ha tingut durant molts anys, no?, molts anys d'història, en què ha treballat moltíssima gent per plegar en aquest moment a aconseguir el poder estar en ACB i molt del treball que s'està fent ara darrere, no?, que és molt més complicat que el que teníem en aquest moment, no? La feina que estan fent ara des del club, tant Vicent Faubel com la seva directiva i tota la quantitat d'entrenadors que n'hi ha enrere, pues fan pues que es mantinga viva una flama i una il·lusió que, evidentment, doncs, es porta a dins, no? I això és un record per a tots ells que, bueno, pot crear una... o té que crear una il·lusió per anar donant passos avant i per anar aconseguint pues, que un dia, perquè no es pugui tornar a lograr, no?